La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Avui no tenim cap assassinat al programa, tot i que el cas té un epíleg que podreu escoltar en un programa exclusiu per mecenes, en el qual sí que hi ha alguns assassinats. Però en el programa pròpiament d'avui el que explicarem serà el segrest d'un nen, Steven Steiner, que va ser retingut durant ni més ni menys que 8 anys per un home, Kenneth Parnell, que va abusar d'ell durant tots aquests anys i que, tot i que tenia enganyat, el tractava com un fill per a tota la resta, fins al punt de deixar-lo anar a l'escola o sortir lliurement de casa. Avui sabrem què va ser de l'Steven Steiner. Benvinguts a La nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de crims i de crònica negra, La nit més fosca. Avui parlarem d'un cas que farem en dos, o més ben dit, avui parlarem d'un cas i tindreu un spin-off d'aquest cas, que després ja explico una mica més de què va, en el programa especial d'aquesta setmana, o de la setmana passada, de fet, per a mecenes. Bueno, avui parlarem de la víctima i del victimari. La víctima era un nen, Steven Steiner, i el botxí, o el dolent de la pel·lícula, era en Kenneth Parnell. I el que explicarem avui va passar al comtat de Merced, curiós, d'un comtat que està a Califòrnia, entre els anys 1972 i 1980. Parlarem d'un segrest i en fi, una sèrie d'actes que ens explicarà molt bé i amb molt detalladament el nostre historiador habitual, a qui saludem tot seguit. Bona, Joan. Molt bona, Sergi. Joan Plana, que m'ha oblidat de dir-ho, però bueno, tothom ja et coneix, però sempre pot ser que hi hagi algú que vingui nou avui a escoltar el programa. Què tal, com estàs? Sempre pot ser. Molt bé, molt content de tornar a estar aquí. Jo, tot el que sigui estar a prop dels meus oients em fa feliç. Bueno, nostres. De fet, a mi també m'escolten, També m'oïen. Però bé, convé explicar la vida de dues persones que són igual de protagonistes avui. Sempre són protagonistes tant la víctima com el botxí, especialment la víctima, però avui començarem explicant la vida del nen i després, quan ens trobem amb l'altre, explicarem la vida de l'altre, no? Ho farem així o què et sembla? De fet, explicarem sobretot la part de la vida que van compartir, per dir-ho així. Va. Doncs, escolta'm, hi ha context històric de l'estat de Merced? Això deu venir d'Espanya, això de Merced, Sí, de fet, Califòrnia... Sí. De fet, Califòrnia havia estat, abans de formar part dels Estats Units, havia estat un estat mexicà. I a la guerra... Sí, que llavors el Zorro va anar allà i va repartir llenya. Sí, exacte, en aquella època. Però bé, gairebé la meitat del territori mexicà a principis del segle XIX va acabar sent concedit forçosament als Estats Units després de perdre una guerra. Per tant, Califòrnia, com Texas, com molts altres estats nord-americans, doncs en algun moment havien estat mexicans. Especialment la banya aquella, no?, que sobresurt. Sí, exacte. I, de fet, abans, per tant, de ser mexicans, havien estat espanyols i, per tant, doncs, això dona un substrat cultural, a nivell de toponímia, etc, que fa que moltes ciutats que avui en dia són nord-americanes tinguin noms en espanyol, com Los Ángeles, per exemple. Los Ángeles, Santa Bàrbara, Santa Mònica, San Diego, Sacramento, Merced... De fet, tenen un estat que es diu Nou Mèxic. Exacte, sí. Bé, molt espanyol tot allò. Però bé, no venim a parlar dels espanyolismes americans, sinó que venim a parlar de l'Steven Steiner, Kenneth Parnell. Això va passar als anys 70. Sí, correcte. De fet, ens hem de situar a l'any 1972, concretament al mes de desembre. A Merced, com tu deies, a Califòrnia, doncs hi ha una joveníssima criatura, de fet una criatura nascuda a l'abril de 1965, per tant, en aquell moment el pobre tenia tot just 7 anys, exacte, i aquest noi es deia Steven Steiner. L'Steven era un noi... Imaginem que feliç, que formava part d'una família nombrosa, tenia fins a 3 germanes i un germà, per tant, diguem, era una família bastant gran, i la seva història aquell mes de desembre canviaria de dalt a baix quan la seva vida es va encreuar, no encara amb el nostre protagonista d'avui, sinó que es va trobar amb un dels seus sequassos.
Ah, el protagonista tenia sequassos? Tenia sequà, almenys en tenia un. El protagonista no era Lord Voldemort, eh? No era Lord Voldemort. El protagonista era un senyor que es deia Kenneth Parnell. Però aquell dia de desembre amb qui es va trobar el jove Steven va ser amb l'Erwin Murphy. L'Erwin Murphy era un senyor, diguem-ne, de ment no especialment lúcida, que havia estat d'alguna manera cooptat pel senyor Parnell i li havia rentat el cap, bàsicament amb arguments de caire religiós, perquè l'ajudés amb les seves malvestats. Era el lloctinent Garrulo, per entendre'ns, no? Que tot bon billar era això. Ha de tenir. Sí. En Parnell era un tio que era bàsicament pedòfil, tenia instints sexuals, pulsions sexuals vers les criatures, vale? I llavors, de fet, ja havia tingut diverses experiències en el passat en el qual havia fet tocaments indeguts a criatures. Però aquella vegada va decidir fer un pas més i va decidir que ja no només volia posar d'una criatura, sinó que el que volia era segrestar-la per tenir-la presonera i poder-ne abusar de manera prolongada en el temps. I aquí és quan entra en contacte amb l'Erwin Murphy. L'Erwin Murphy era aquest senyor una mica garrulo, que era bastant fanàtic religiós, i en Parnell li va menjar el cap dient-li que ell volia era segrestar una criatura, però no pas per intencions pedòfiles, sinó per educar-lo en l'autèntica fe de Crist. És a dir, volia treure una criatura que segurament formava part d'una família pecadora per portar-lo per l'autèntic camí de la fe. L'Erwin sembla que s'ho va creure i aquella tarda de desembre, del 4 de desembre de l'any 72, va sortir a buscar una criatura. I finalment va trobar el jove Steven, que caminava pel carrer, jugava, sembla que sol. De fet, això de jugar sol pel carrer abans ja es feia, Jo fins i tot ho havia fet. Jo també. Bueno, sol no, amb amics que ens trobàvem. Amb amics, sí, però bueno. Sí. Jo l'escena del segrest me l'imagino una mica com la pel·lícula Mystic River, no sé si l'heu vista. La d'en Clint Eastwood. No és d'en Clint Eastwood. Potser és el director, en Clint Eastwood, no? Crec que sí, és el director, no Clint Eastwood, no? Aviam, després podem aclarir el nostre expert cultural. Hola, expert cultural, estàs aquí? Aviam, aclara'ns això, perquè no podem estar aquí amb l'intríngulis de si en Clint Eastwood, perquè jo, com que la cago sovint, podria ser aquesta una vegada més o podria ser que l'hagués encertat. Hola, què tal? Molt bones. Mystic River? Mystic River, Clint Eastwood, director Clint Eastwood, sí. Magnífic, doncs escolta'm, per una vegada que ho faig bé. Vale. Doncs gràcies. No sé... Vale, doncs... Vuit a Film Affinity, res més. No sé si afegir alguna més. És que és bona. Sí. És bona. De fet, està en alguna plataforma o no? Pues t'ho miro. Jo l'he vist a totes. Està a Netflix, a HBO Max i a Movistar. Bé, segons com, avui m'animaré a veure-la. Doncs ja tenim plan. Bé, jo us explicaré la pel·lícula que he vist avui. Val, però això serà després, No robis protagonisme en Joan. Adéu. Vinga, no. Joan. Bueno, doncs la pel·lícula de Mystic River, la primera escena és un segrest, que estan uns nens jugant al carrer, venen uns senyors i segresten un nen. Jo m'imagino l'escena del pobre Steven una mica similar. L'Erwin es va acostar a ell, li va menjar el cap, li va dir si a casa seva estaven disposats a col·laborar amb una cosa de l'església, el nen li va dir que estava segur que sí, i l'Erwin li va dir, escolta, m'acompanyen perquè anirem a parlar amb la teva mare i tal. Llavors l'Erwin va acabar pujant al cotxe, però en lloc d'anar a casa seva, el que va fer l'Erwin va ser portar-lo a casa d'en Kenneth Parnell, i va ser l'excusa perfecta, evidentment, per segrestar aquella pobra criatura. Home, doncs tan garrulo no, Ja ho va fer bé aquí. Bueno, sí. O sigui, dintre de l'objectiu que tenia, que també ell era enganyat, entenc, o almenys no... Bueno, enganyat, aviam. Quan tu segrestes un nen, ja saps que alguna cosa no està ben feta aquí, però bé. Sí. El porta cap a casa d'en Kenneth Parnell, doncs. Sí, exacte. El porta cap allà i, la criatura queda segrestada. A partir d'aquí, la cosa és bastant traumàtica, perquè d'entrada els abusos sexuals cap a aquesta dolça criatura comencen des del mateix dia que arriba, per tant, la pobra criatura està uns dies tancat al soterrani sent abusat sistemàticament sexualment pel Kenneth Parnell. Evidentment, la seva família comença a buscar-lo desesperadament, inicia tot un dispositiu de recerca, la policia, els mitjans de comunicació, com acostuma a passar en aquests casos, també s'hi posen pel mig, el cas esdevé bastant mediàtic, però la criatura va estar tot aquest temps tancada en un soterrani mentre anaven abusant d'ell. Fins aquí el cas és monstruós, però, diguem-ne, per desgràcia, ha passat altres vegades. Quan la cosa comença realment a complicar-se, no, complicar-se ja estava complicada, quan comença realment a esdevenir curiosa, almenys,
dins de lo terrible, és en el moment en el qual ja han passat unes setmanes i el Kenneth doncs, veu que la situació aquella també és una mica insostenible i que no pot tenir per sempre aquella criatura tancada allà en aquell soterrani, que tard o d'hora el trobaran o que a la criatura li passarà alguna cosa i tal. Llavors, a partir d'aquí podia haver fet diferents coses, no? Per desgràcia, hi ha segrestadors que quan arriba a aquest punt en el qual ja no saben què fer amb el segrestat, doncs escullen la terrible opció de matar-lo. No sabem si li va passar pel cap, però en tot cas aquesta no és l'opció que va triar. També hi hauria la possibilitat doncs, que optés per l'opció més humana, que seria la de deixar-lo anar. L'altre seria l'ideal. Doncs no, tampoc. Va decidir que aquesta opció tampoc. Va optar per un camí del mig especialment estrambòtic, que el que va fer va ser agafar la criatura, i anar-se'n a viure a una altra zona, a una altra ciutat. Amb la criatura. Clar, a partir d'aquí, què va fer? Va arribar a la nova ciutat i la va tornar a tancar al soterrani? Doncs no exactament, o com a mínim no per sempre. Quan s'instal·la a la nova ciutat, de fet ell aniria canviant de ciutat molt regularment, aproximadament un cop a l'any, un cop cada 2 anys, ell agafava les maletes, agafava la criatura i canviava de ciutat, però enmig de tot aquest, de tot aquest període nòmada, va començar a menjar-li el cap. I va començar a dir-li que ell no l'havia segrestat, sinó que ell estava allà perquè els seus pares l'havien abandonat, els seus pares tenien altres fills i no se'n podien fer càrrec, i que tot això feia que ell se n'havia hagut de fer càrrec, que legalment li havien transferit la seva custòdia, que els seus pares no volien saber-ne res d'ell, etc. I el nen s'ho devia creure, pobret. Clar, estem parlant d'un nen de 7 anys, a més en una situació molt i molt traumàtica, com és evident, i per tant el nen, sembla que sí, que segurament al principi no, però esclar, amb el pas dels dies, de les setmanes, dels mesos, que t'ho van repetint, doncs arriba un punt al qual t'ho acabes creient. I ell, efectivament, s'ho va acabar creient. Però esclar, la recerca del nen continuava. La recerca del nen continuava, sí, va continuar durant molt de temps. Mentre la recerca va continuar, el va tenir més amagat, fins que ha passat un temps, com a mínim el dispositiu de recerca més gran o més present, sobretot als mitjans de comunicació, va començar a anar minvant, d'acord? Fins que va arribar al punt al qual la policia, tot i que tenia el cas formalment obert perquè no havia trobat ni el nen, ni el cadàver del nen, ni pistes del nen, doncs ja no estava tan present als mitjans de comunicació, la seva foto ja no estava per tot arreu, i per tant, d'alguna manera podem dir que les coses es van calmar. Quan això passa és quan decideix anar un pas més enllà. Recordem que ell ha aprofitat tot aquest temps per rentar-li el cap al nen, i per tant a partir d'aquí comença a normalitzar la seva situació familiar, gairebé podríem dir-ne. Però com ho fa això? Perquè, esclar, si tu tens un nen a casa teva que no és teu i no tens, cap dada del nen, com es gestiona això? Perquè, clar, aquest nen té un nom, aquest nen té una història, aquest nen, en fi... Doncs d'entrada el primer que va fer va ser canviar-li el nom al nen, i li va començar a dir d'una altra manera. De fet, li van anar donant diferents noms al llarg del temps que va estar amb ell, però el més fort és que va passar d'estar tancat, diguem-ne, i les 24 hores del dia o sota supervisió o vigilat o tancat en una habitació, i va començar, mica a mica, a mesura que va veure que realment li tenia el cap menjat, a donar-li cada vegada com més llibertat, fins d'arribar al punt en el qual ell, inclús moltes vegades, es quedava sol a casa, però sense estar tancat, sinó que ell se'n anava a treballar i el nen es quedava a casa amb tota normalitat, i fins i tot en determinats moments que el nen sortia amb certa llibertat al carrer i tornava al cap d'una estona, anava a comprar el pa, o anava a fer una volta, o anava a fer qualsevol encàrrec, i després tornava disciplinadament cap a casa, perquè va arribar un punt en el qual ell realment l'havia convençut que ara ell era el seu tutor legal, que els seus pares l'havien abandonat i que ara ell depenia d'ell, del senyor. Però aviam, estem parlant d'un senyor que abusava d'ell, que per tant en ell no li devia tenir un especial carinyo. Encara que es creiés la història, deuria voler marxar. I això sense comptar que segurament potser la cara d'aquest nen estava penjada per tots els carrers dels Estats Units i algú el devia veure, no? És que no m'acosta molt de creure que es pugui gestionar això. Sí, a mi també em costa de creure, la veritat, però el cert és que va ser així. Cert és que, tot i que el seu cas va ser més o menys mediàtic, va arribar un punt en què ja va deixar de ser-ho, com dic,
De fet, si ara pensem en casos famosos, no? de nens desapareguts, segurament, tot i que hem vist la seva foto 1000 vegades, si ara veiéssim el nen, no el reconeixeríem, no el tindríem present. M'explico? Llavors, si ens diguéssim, mira, aquest nen és aquell que va desaparèixer fa 2 anys i que va sortir tots els telediaris. Llavors potser diríem, hòstia, és veritat, és ell! No, i no només això, sinó que a més haurà passat el temps i la fisonomia del nen haurà canviat, ja s'haurà crescut. Clar, la fisonomia del nen canvia, fins i tot li va canviar el pentinat, li va canviar la roba. El nen, la situació traumàtica que vivia va fer que, a part de que la fisonomia canvia per creixement natural, també canvia doncs, perquè evidentment l'experiència traumàtica està molt gran. I el tema dels abusos sexuals, doncs, per desgràcia, és un fenomen relativament freqüent que molts nens que són víctimes d'abusos sexuals o bé no acaben d'entendre què està passant, o bé els abusos van acompanyats de convenciment de que allò que passa és una cosa molt íntima que ha de quedar entre l'abusador i la víctima i que per tant no es pot fer públic, etc. I per tant el nen acaba d'alguna manera normalitzant, o com a mínim interioritzant la situació. Quant temps passa Passa situació? Molt de temps, vale? Passa molt de temps, i entremig d'aquest temps, ara direm quan exactament, però entremig d'aquest temps a mi una cosa que m'ha frapat més que tot això encara, que ja és bastant flipant, doncs hi ha una cosa que encara m'ha frapat més, que és que aquest nen va arribar a estar escolaritzat unes quantes etapes. Oh. És a dir, durant tots aquests anys que ell va estar segrestat, hi va haver algun temps que va estar escolaritzat. Poc temps, perquè a més com que anava canviant de ciutat, era fàcil que entrés i sortís de l'escola, però això jo m'ha flipat, perquè clar, un pensa, home, per molt que estiguem als anys 70, que no estava tot tan informatitzat com ara, per escolaritzar un nen deus haver de tenir una documentació mínima, no? Clar, per això et deia que aquest nen no... Pues no sé com ho va fer, aquesta part no he arribat a trobar-ho, però no el va escolaritzar, sí, el va escolaritzar, però no sé com va fer-ho. Per tant, si aquest nen anava a escola, aquest nen devia fer amics. Sí, però esclar, com que te portava una vida bastant nòmada, entre que devia ser segurament fruit de la situació traumàtica bastant introvertit i a més canviava cada 2 per 3 d'escola, doncs... I mai va comentar res a ningú de la seva situació. Sembla que no. Però aquí el senyor dolent s'arriscava molt, no? Perquè s'arriscava que algun dia el nen cantés qualsevol cosa, que se li posés el focus a sobre, devia viure amb certa por dintre de tot, no? Devia viure amb certa por, però també és veritat que estava puto xalat, vale? Ja tot el que hem dit fins ara ja justifica que estigui xalat. Però fins i tot hi va haver èpoques en les quals la cosa se'n va anar a més. De fet, quan el nen ja portava uns 3 anys de captiveri, aquest senyor va trobar nòvia, vale? Una senyora que es deia Bàrbara. Doncs la Bàrbara se'n va anar a viure amb ells i tu dius, home, doncs que estrany que pugui inclús portar la nòvia i mantenir l'engany i tot, no? Doncs segurament la nòvia no estava justament enganyada, perquè la nòvia va ser quan va començar a participar activament d'aquests abusos. I de fet, així com les primeres setmanes... Com ho fas anar, això? Sí, és a dir, el senyor segrestador troba nòvia. La nòvia se'n va viure amb ells. I tu dius, va enganyar la nòvia? Doncs no la devia enganyar, perquè tot i que les primeres setmanes de captiveri de l'any 72 hi va haver abusos sexuals molt reiterats, després d'això, quan comença el periple nòmada, els abusos sexuals van passar a ser relativament esporàdics, excepte durant aquest període d'1 any i mig, que comença 3 anys després de començar el captiveri, per tant a finals de l'any 75, en el qual aquesta nòvia participa activament d'aquests abusos i converteixen aquests abusos sexuals en una mena d'activitat de parella. Mare meva. Sí, hi ha molt de depravat en el món. Com acaba tot això? Perquè... La cosa es va arribar a allargar... Perquè no sé si acaba, de fet. De fet, encara segueix un temps més, perquè la cosa es va anar allargant, vale? I va arribar a durar 7 anys en total. En aquests 7 anys, evidentment, la criatura, que quan va arribar tenia 7 anys, va passar de 7 anys a 14. A mesura que la criatura anava creixent... Home, 14 anys ets grandet, ja pots sí. En fi, sí. anar calculant a mesura coses. A mesura que la criatura anava creixent, el senyor segrestador i la Bàrbara, la nòvia, van començar a perdre interès en ell. Vale? De fet, va arribar un punt en el qual ja tenia 11-12 anys, en el qual directament la nòvia va cansar-se i de fet va deixar la relació. És a dir, quan van deixar d'utilitzar la criatura com a joguina sexual, la seva relació es va acabar, perquè ens entenguem de com de pertorbat era tot. Llavors, quan això passa, quan mica en mica comencen a perdre l'interès en ell, doncs durant un temps deixen d'abusar d'ell, cosa que evidentment bona notícia per ell. En aquest temps, per cert, també passa una cosa
a tall anecdòtic, que ho dic perquè si busqueu fotos ho trobareu, que és que una de les poques coses bones, entre moltes cometes, això de bones, que va fer el segrestador va ser regalar-li al nen un gos, que el gos es va convertir en el seu millor amic, i de fet en moltes fotos surt amb un gos de tamany petit. I els anys van passant, i mica a mica el que va anar passant és que el segrestador va començar a tornar a tenir impulsos sexuals. Vale? Però, esclar, aquell noi de 13-14 anys ja no la treia i el que volia era aconseguir noves criatures. Però si tenia nòvia. No, ja no. La ja nòvia, ho havien deixat, havien tallat. Ja ho havien deixat. La nòvia, quan es va fer gran el nen, ja van deixar de... Però la nòvia estava pel nen o estava per l'home? Perquè, esclar... O sigui, la nòvia jo crec que estava perquè el que li molava, sexualment parlant, era utilitzar la criatura aquella de joguina, bàsicament. En el moment en què la criatura va créixer i va deixar de ser la joguina que li agradava, la relació es va acabar. Vull dir, perquè vegis. Val. Clar, el senyor torna a tenir aquests impulsos i com ho resol, això? Bueno, doncs el que fa és, d'entrada, intentar agafar el nen, l'Steven, convèncer-lo de que l'ajudi a aconseguir una nova criatura. Vale? De fet, li diu a la Bàrbara... Perquè ja no té el sequasso, no? Ja no té el sequàs, llavors el que fa és parlar amb la Bàrbara, que recordem que la seva relació s'havia refredat perquè ja no tenien joguina, li diu, Bàrbara, per què no busquem una altra joguina sexual per fer servir conjuntament? I la Bàrbara li diu que sí. Llavors, el que fa Kenneth, el segrestador, és enviar a la Bàrbara i al noi, a l'Steven, a caçar una altra criatura molt més petita que l'Steven. Per què els envien ells? Perquè creu que una dona amb un noi jove serà molt més fàcil que puguin convèncer una criatura que no pas ell, que és un senyor ja gran. Clar, era més simpàtic, no?, per poder segrestar, diguem-ne. Clar. I aconsegueixen l'objectiu o no? Sí, aconsegueixen l'objectiu, no sabem si la primera, però en tot cas l'acaben aconseguint, i el mes d'abril de 1980, per tant ja han passat 7 anys des del segrest, segresten a una altra criatura, que en aquest cas és un noi encara més petit del que era a l'Steven l'any 1972, que és en Timothy White, que tenia 5 anys, aquell 1980. Tornen a fer el mateix modus operandi, el tornen a ficar a dins d'un garatge tancadet fins que, diguem-ne, el tenen una mica amansat, o com va? De fet, comencen a fer això. De fet, he dit el mes d'abril i, perdó, m'he equivocat, era el mes de febrer. El mes de febrer de 1980. El segresten, el porten allà i inicialment, clar, evidentment és una criatura segrestada que inicialment encara no té el cap rentat i per tant el que fan és tancar-lo en un soterrani sense deixar-lo sortir. És el mateix modus operandi que havien fet 8 anys enrere, l'any 72. I també abusen d'ell. També abusen d'ell, però en aquest cas aquest pobre noi, dins de la dissort del segrest, tindrà una sort, que és que l'Steven d'alguna manera reacciona... El germà, diguem-ne, no? Bueno, el germà no. El germà fals, dintre de la pel·lícula que s'ha muntat. El primer noi segrestat, que ja té 14 anys, s'adona d'alguna manera de la situació, fa com un reset, no? I decideix que, escolta, que això no pot ser, que això que li volen fer a aquest noi és el mateix que li han fet a ell i que ell no pot ser-ne partícip. I per tant, el que decideix fer un bon dia és agafar el Timothy, el noi de 5 anys, i portar-lo, treure'l de la casa. Inicialment el vol portar a casa dels seus pares, el vol tornar a casa, però esclar, s'adona que no sap on viu, de fet, perquè l'han segrestat al carrer. I per tant el que decideix fer és anar a una oficina de policia i deixar-lo allà. Inicialment ell no entra a la comissaria, sinó que el deixa allà a la porta, li diu entra aquí, i el nen entra, i la policia evidentment s'estranya de veure entrar un nen petit tot sol, li pregunta què ha passat, el nen doncs els deu explicar com pot, comencen a interrogar-lo. Llavors, l'Steven, en lloc de tornar a casa al segrestador, o en lloc de marxar, començar una vida nova, el que fa és quedar-se al voltant de la comissaria per intentar treure informació de com li ha anat a l'Steven, com li ha anat a en Timothy, si ha pogut entrar, si ha pogut explicar les coses i tal. Mentre estava pel voltant de la comissaria, en Timothy explica els fets a la policia. La policia li diu qui t'ha portat fins aquí, en Timothy li diu un noi que es diu Steven que estava a casa del segrestador, la policia li diu jo on està aquest Steven, en Timothy els diu no ho sé, m'ha deixat aquí, s'ha quedat a fora. La policia escorcolla o rastreja tot al voltant de la comissaria i allà és quan troben un noi de 14 anys que estava intentant treure el cap per la finestra per intentar veure què passava dins la comissaria, per intentar veure què li passava a en Timothy. Però ell no s'hi afegeix? Qui no s'hi afegeix? En l'Steven Steiner. No. Ell d'entrada no s'entrega a la policia, diguéssim. O sigui, el tio se'l creu fins al final, tot i té 14 anys, segueix...
Bueno, no ho sé, vale? És a dir, aquí seria interessant que ens pogués explicar ell exactament què pensava. Pot ser... No, home, no crec que tinguem el pressupost com per poder-lo trucar, no, ara, però... No, segur que no, perquè a més, pobre noi, va acabar malament. Vaja, spoiler, ara. Bé. Spoiler, sí. Però pot ser que encara tingués el cap rentat, pot ser, per què no, que ell se sentís també culpable del segrest i, per tant, d'alguna manera, tot i que volia assegurar-se que que en Timothy estava bé, li feia com por que la policia el detingués per si el podien acusar també a ell del segrest. Bueno, no ho sabem ben bé, vale? Però el cas és que la policia l'acaba trobant. Inicialment es pensa que ha pogut ser un còmplice del segrest, que després se n'ha penedit, que una mica és així, però entre moltes cometes. Però esclar, després, quan comença a parlar amb ell, finalment ell ja, llavors sí, decideix obrir-se i començar a explicar-ho tot, i llavors és quan la policia lliga caps i descobreix que aquell noi que tenen allà davant és aquella criatura que es va perdre 7 anys enrere, gairebé 8 anys enrere, que segurament se n'havien oblidat, sí. O no tenien tan present, tot i tenir poder la foto del nen allà a la comissaria. Però, esclar, estem parlant de que va desaparèixer amb 7 anys i en tenia 14, potser ja tenia pèls a la barba, sí. Potser ja, en fi, no el devien reconèixer. I què passa a partir d'aquí? A partir d'aquí, doncs, es desencadena, evidentment, tota una notícia. El primer que fan és detenir en el Kenneth Parnell i a la seva xicota, els quals seran acusats de segrest, d'abusos sexuals i tal. Tot i així, després explicarem que la cosa va acabar judicialment de manera molt sorprenent, però bueno. I, evidentment, a part d'això, de tot el procés judicial en contra del segrestador, bueno, un moment àlgid i que podeu trobar per YouTube si ho busqueu fàcilment o en el documental que hem comentat abans, que suposo que l'Expert Cultural ens citarà, clar, li tornen el noi als pares. Sí, però... Clar, li tornen un noi de 14 anys, que a més, vull dir, estava crescut, vull dir, si busqueu fotos veureu que justament era un noi d'aquests de 14 anys, que no és d'aquells nois de 14 anys que sembla que en tinguin 11, precisament, sinó més aviat al contrari. Crescut i segurament traumat, també, perquè, clar, aquells qui són, no? A més, molt traumatitzat per les dues bandes, perquè ell... Clar, per una banda, porta 7 anys i mig dient-li que els seus pares l'han abandonat. Per tant, tot i que sigui mentida, no deixa de ser que la relació amb els seus pares per aquesta banda serà complicada, però també traumatitzat per l'altre cantó, perquè els pares al final van perdre una criatura de 7 anys, els hi tornen un noi de 14, i pel que sembla van tenir molts problemes per tractar-lo com una criatura de 14 anys, perquè el seguien tractant com un nen de 7. Clar, això va generar problemes de relació tant per una banda com per l'altra, entre el noi i els pares. Normal. Això ha de ser estrany de gestionar, no? Ens hem quedat amb el... Has dit que ens sorprendria una mica el judici posterior, sí. No? El noi, ja hem dit, el segrestador, va anar variant de ciutat en ciutat, va passar per diferents estats, dins de cada estat per diferents comtats, etc. En cada un d'aquests llocs va anar cometent diferents delictes. Clar, primer hi havia segrest, però després hi havia retenció il·legal, hi havia abús sexual, pròpiament. Sorprenentment, per una argúcia legal que no ha estat capaç d'entendre ni de desxifrar, i de fet, aquí, potser el nostre expert cultural que ha vist tots els documentals i tot d'això del tema, potser ens ho pot acabar de detallar, però va ser condemnat a una condemna supercurta, de només 8 anys de presó. 8 anys de presó per... 8 anys de presó, sí. Per segrestar i violar un nen durant 7 anys i mig. És que pràcticament va estar més temps tancat el nen que ell. Ostres, i la dona? La dona no ho he trobat. Ara ens quedarem aquí amb l'intringulis. Però devia ser condemnada també, no? O no sabem ni això? No, entenem que sí, va ser detinguda i per tant suposem que també devia ser condemnada, però no he trobat exactament quina va ser la seva condemna. Clar, tota aquesta situació als Estats Units es va fer molt famosa, aquest nen, aquest cas, sobretot en el moment de trobar-lo, va ser molt mediàtic, no? Es va portar el gos, per cert. Mira. I devia tenir conseqüències familiars, suposo que són les que podrem relatar en aquest programa exclusiu per mecenes que hem comentat, no? No sé si vols fer alguna petita referència. Bueno, no sé si el nostre expert cultural vol aquí dir-nos exactament fins on vol que expliquem. Doncs escolta'm, el millor potser per no liar-la, perquè potser després s'enfada, no? Sí, preguntem-li. Preguntem-li? Va. No te'n vagis, Joan, que li preguntarem i aviam què podem fer aquí. Perquè ara encetem aquesta part final del programa, sí, final, perquè ja estem quasi acabant, Tot i que bé, cada cop la part final és més llarga, perquè tothom és el que vol i el que espera d'aquest programa. I veurem aviam què ens porta, ja hem fet diverses referències durant el programa a l'apartat cultural, aviam què ens porta en Xavi Gorro i sobretot aviam, que ens expliqui què podem dir o què no podem dir d'aquest programa per mecenes especial. Per tant, sense més preàmbuls, bones, Xavi Gorro. Hola, què tal? Molt bones.
Què tal, com estàs? Bé, aquí estem. Què t'ha semblat el programa? Bueno, encara no heu acabat, no? Ho hem fet bé o no? Bueno, encara no heu explicat com acaba el segrestat ni com acaba el segrestador. Clar, perquè aquí... veure, sí, aquí he preguntat a en Joan si podem explicar una mica lleugerament en què es basa aquest spin-off i quines conseqüències... Bueno, o no diguem res? No, si podem dir que aquest noi, el segrestat, diguem, va tenir un germà, no?, que es deia Cary Steiner, i que, diguem que no va tenir una vida gaire... O sigui, no va portar una vida gaire bona aquest noi, perquè... Bueno, per dir-ho així suau, És a dir, sí. De fet va acabar pitjor, podríem dir, gairebé que el germà. Bueno, i pitjor també que l'home que va segrestar el seu germà, també. Sí, I tota aquesta vida xunga que va portar devia tenir molta relació amb el cas que hem parlat avui, no? Potser sense aquest cas no sé si... Bueno, el que podem explicar és el que hi ha. O sigui, hi ha un capítol per mecenes dedicat a aquest senyor, que es diu Cary Steiner i és conegut com l'assassí de Yosemite, que m'han dit que... És un assassí, doncs. És un assassí, un senyor que va matar 4 dones, com diu el seu títol, a prop per les immediacions del Parc Nacional de Yosemite. Jo dic Yosemite, però m'han dit els meus assessors lingüístics dels Estats Units que no es diu Yosemite, sinó Yosemite, però com que no vull semblar... Jo li dic Yosemite i me quedo més fino que un rajol, Sí, exacte, però m'han dit que no es diu així, però m'és igual. Doncs aquest senyor, diguem que va acabar la seva vida, va dedicar la seva vida a treballar en un hotel proper a aquest Parc Nacional dels Estats Units, que està a Califòrnia, i bueno, es dedicava doncs, a atacar senyores i assassinar-les. I un dels arguments que diu, que clar, com que quan el seu germà va ser segrestat, no és que tingués un trauma, no? Que pot ser, el senyor va agafar un trauma, que van agafar el seu germà i llavors va tornar loco. No, el que passa és que a casa seva, com que no li feien cas, perquè clar, els seus pares estaven afectats perquè havien segrestat el seu germà, doncs ella es veu que es va ratllar i va dir, sí? Doncs ara canvio de caràcter i em torno així com un adolescent, perquè quan van segrestar el seu germà, amb 7 anys ell tenia 14, em torno un adolescent rebel. Però resulta que quan el germà va ser alliberat, ell va veure que els seus pares li feien més cas al seu germà, bàsicament perquè feia 7 anys que no el veien, que amb ell, i també es van enfurismar, diguem, i aquí ja va ser quan es va trastocar del tot, diguem. Per tant, sí que alguna relació té tot el cas que hem explicat avui. Bueno, és el que diu ell, per tant... En tot cas, per saber-ho millor... Escolteu el programa. Sabeu? S'ha d'escoltar aquest programa especial per mecenes, que ja està penjat, veritat? Està penjat a iVoox, està penjat a Patreon. Perfecte. Per tant... Doncs escolta'm, Xavi, un moment, perquè com molt bé dius, abans de passar pròpiament a l'apartat cultural, en Joan potser ens vol explicar, bueno, potser, no, i ho ha de fer perquè és la seva feina, explicar-nos com van acabar aquests dos protagonistes d'avui, l'Steven Steiner i en Kenneth Parnell, què n'és d'ells avui en dia? Ja ha dit que no m'acaba massa bé, però... L'Steven tampoc va tenir massa bona vida, vale? És a dir, com he dit, la relació amb els seus pares va ser molt dolenta, de fet va marxar de casa molt aviat, amb tot just 18 anys, va marxar de casa, es va casar, va tenir una mica turbulenta, va necessitar ajuda psicològica, com és normal, evidentment. Va tenir 2 criatures molt i molt jove i tràgicament va morir en un accident de moto l'any 1989, per tant amb només 24 anys. Home, va sobreviure 9 anys al segrest només, Va sobreviure 9 anys al segrest, sí. I l'altre penques, què? L'altre penques, el nostre expert cultural, m'ha semblat que tenia moltes ganes d'explicar-ho. No, explica-ho. Bueno, tampoc. No, sisplau. Però, o sigui, d'aquí... Bueno, no us baralleu, perquè al final ho explicaré jo. De quin penques estem parlant? A veure... Estem parlant del dolent. No, Sergi, s'ho has explicat tu endavant, Jo no... En Kenneth Parnell. Jo no et privaré d'explicar aquest senyor. Bàsicament, aquest senyor, diguem així, ràpid va acabar a la presó, no? Va ser condemnat a cadena perpètua. No va ser condemnat a 8 anys de presó, això és veritat, 8 o 10 anys de presó, i va acabar morint als 76 anys, a l'any 2008, bueno, va morir per causes naturals, diguem. Però, després d'aquest cas, aquest senyor s'ha dedicat a tornar a ser condemnat a la presó. O sigui, que no només va ser en el judici per el segrest d'aquest noi, el van tancar a la presó, va estar 8 anys a la presó, però l'any 2003, crec que era, va tornar a entrar a la presó bàsicament perquè va fer, diguem, malvestats amb nens també, perquè es veu que va intentar comprar un nen petit i aquestes històries, i diguem que va acabar un altre cop malament. O sigui que no va redreçar la seva vida. No es va reinserir, exacte, doncs. no es va diguem que no va refer la seva vida. El sistema va fallar. Sí, a més és un tio això que va tenir, després de sortir de la presó, va tenir càrrecs per abús infantil i històries, per tant, un senyor bastant denostat, i després sí que va ser sentenciat a 25 anys de presó, entre 25 anys de presó i cadena perpètua, que no va complir una cosa ni l'altra perquè es va morir al cap de 4 anys d'estar només a la presó. Que un senyor que ha fet tot el que ha fet aquest, vull dir que jo crec que era previsible que ho tornaria a fer, Sí. Bé,
Ens falta saber com acabar l'altre protagonista, el petit Timothy. Pequeño Timothy. El petit Timothy, no sé com va acabar, la veritat, però sí que sé que en una imatge molt tendra va assistir a l'enterrament de l'Steven, perquè sempre li havia agraït molt doncs, que al final ell va ser qui el va salvar. Que ja han dit que era una mica el seu germà, no?, per entendre'ns, perquè va ser el seu germà germà i el seu salvador. Sí. Bueno, el petit Timothy James White també va morir, També va també morir? mort? Sí, Home, Això no ho sabia. aquí no s'ha salvat ni l'apuntador, en aquest cas. L'any 2010, sí. És més, Hòstia, però l'any 2010 era petit sí, encara. això era el petit Timothy. Bueno, va néixer el 74, va morir el 2010, sí. Va morir amb 36 anys. Sí. Aquest noi s'ha de dir que es va convertir en ajudant del xèrif. Va ser ajudant del xèrif de Los Angeles. Es va casar, va tenir fills, i al final va morir d'una malaltia. I té una estàtua en un parc de Merced. El nen? El petit Timothy. Sí. I l'altre no, pobret. L'altre no té cap estàtua. Bueno, no té cap estàtua, no. De moment, si et sembla bé, jo crec que en Joan no sé si vol afegir alguna cosa més. No. Moltes ganes de conèixer l'apartat cultural i estic buscant l'estàtua del petit Timothy, però no la trobo. Doncs escolta, mentre tu la busques ens hi posem, perquè segur que avui en Xavi ens porta bastantes cosetes, o no? No ho descobrirem. Ja l'hem donat la benvinguda, per tant, suposo que, Xavi, el primer que farem serà llegir comentaris, no? No, primer Per cert, que ara fas aquestes coses rectifico, l'estàtua és en honor als dos, És que feia lleig, només en un. Amb el White i l'Steiner, diguem, el Timothy i l'altre, diguem. Ara m'encaixa més. Timothy i Això és Steven, no ha sortit el nom. Dèiem que ara, Gorro, des d'aquesta temporada fas aquestes coses noves de dins artistes o famosos. Estem als Estats Units, jo no crec que calgui. Home, hauries de buscar famosos de Merced o de Califòrnia, no? Jo sí que he trobat l'estàtua, que és molt maca, perquè és un noi gran i un noi més petit agafats de la mà mirant-se, diguem. Passa-me-la. Però la gent no veurà com te la passo. Però tu passa-me-la i així ens la puc comentar i puc descriure-la perquè la gent que ens escolta des del cotxe la pugui conèixer. Ja te l'he passat. Una estàtua així feta de coure, no sé. Hòstia, doncs m'adona un cert mal rotllo, Què dius? Aviam si l'hora de veure jo ara. Aviam, passa-me-la a mi també. És una estàtua que jo entenc que representa a l'Steven. Ostres, sí que una mica mal l'Steven. rotllo, Perquè no saps qui... Clar, representa l'Steven amb el Timothy alliberant-lo, però també sembla una mica el pedòfil raptant el nen, Sí que ho sembla, que de fet, aviam, clar, recordem que va ser ell qui el va raptar, no? I després el va alliberar. Sí. Si us sembla bé, Gorro, com que ja que no vols dir artistes de la zona, doncs ara sí, llegim comentaris. Sí, perquè, a veure, estem als Estats Units, jo crec que no crec que calgui, no? Jo crec que sí. El José, el José. Qui és José Merced. Que dolent, perquè a més, ni és americà ni es diu José Merced. Com que no? Es diu José Merced, no? Merced, bueno, però la gent, el poble com parla? No, si una cosa fan els andalusos no és posar paraules, és treure-les. Per tant, potser sí que es diu Merced i no sé, però aquí ens estarem aventurant i poder no és l'objectiu del programa. Jo no volia faltar el respecte al gent andalús, com estàs tu? Doncs ho has fet. No, això ho has fet tu. No, jo no. Si m'ho pares andalús, jo que he de faltar als andalusos. Ho has fet tu. Doncs bé, escolta, comentaris, va? Si vols et faig... Bueno, he trobat la llista de personatges notables, el que passa que no conec a ningú, A veure, per això qui són. Bueno, hi ha molts jugadors de bàsquet i de hockey i de NBA, bueno, d'això de NBA, de NFL i d'esports així raros, però així... Mira, ojo, Demi Moore, actriu. Demi Moore és de Merced? No, vivió brevemente en Merced, però ja serveix, diguem. Bueno, brevemente allò que dius, mira... Bueno, escolta, jo, sempre que algú fa això, diguéssim, de que un famós viu breument en una ciutat i ho exploten a saco, em ve al cap el cas de Sòria, que exploten Antonio Machado fins a la sacietat, i tu vas a Sòria i hi ha Antonio Machado per tot arreu, i Antonio Machado va viure a Sòria 5 anys. Es va casar, la seva dona es va morir i va marxar. La seva dona, que per cert era molt jove, vull dir que quasi en podríem parlar també en un programa d'aquests. I Joan, creus que algun dia a Massanet de Cabrenys també diran que tu hi hem viscut allà perquè hem anat a passar algunes ponts de la Puríssima? Pues podria ser, però a mi podríem tornar-hi a anar per assegurar-nos-en. Doncs sí, hem de parlar amb l'alcaldessa, poder. Alcalde, ara hi ha alcalde. Ara hi ha alcalde. Doncs aviam si ens fan l'estàtua allà en el poble i això. Al costat de la barra de Roland, una estàtua de l'ànima més fosca. Aviam, aquí la gent no ve a escoltar les nostres històries, sinó que venen a conèixer coses culturals i a llegir comentaris, Gorro. Per cert, et puc dir un altre personatge famós de Merced. Digue'l. Cary Steiner, assassí en sèrie. Clar.
Clar. Clar. Té lògic. No, i jo te deia també, mira, Steven Steiner, però esclar, això no té gràcia. No, bueno, clar, perquè ja se suposa que si estem parlant d'ells és que bueno, però són d'allà. no sé, surten aquí en el Google com a personatges notables. Surt com a famós, com a personatge destacat Noto que de tenen la ciutat. molts esportistes, perquè molts jugadors de la MLB, que no sé què és, i jugadors de la NBA, hi ha 4 o 5 jugadors de la NBA, de la NFL, o sigui, diguem que és una ciutat que ha tret molt esportista. MLB és el béisbol. Deuen tenir un bon campus centre d'esports esportiu per allà, no? Sí. No, hi ha molts esportistes, Sí. Per tant, bé per ells. Està bé. Jugadors dels Yankees, dels Angeles Rams, de les Cowboys, això és un espectacle, això. No sé si és un lloc on la gent hi va habitualment de vacances o no, però si algú hi ha estat, que ens ho digui, sí. que ens ho digui com és Merced. Home, 86.000 habitants, és un poble gran, I si algú ens escolta des d'allà, doncs, evidentment, amb més motiu. Sí, ho dubto, però bueno. No sé si tornar-te a repetir que llegeixes comentaris o Sí, ja ho sí, faràs vull. directament. Sí? Vinga, doncs. Per cert, ara que és que ara tinc la pàgina de la Wikipedia oberta de Merced, et puc dir més coses, Té un Walmart... Però ja... No sé, si vols, Bueno. jo et dic, té un Walmart que té 290 treballadors. Són molts treballadors, Però bueno, si vols llegir comentaris. Sí. Doncs va, anem... Que jo ja a Merced ja me canso una mica, ha sigut tu que ha obert la veda de parlar de Merced. Sí, però, bueno, però fins a un punt... No, si ara a cada poble que anem hem de buscar gent famosa, ja no només del país sinó del poble, ho farem. I tant, és que jo pensava que anava d'això. No, la cosa era fer-ho per país, però quan estiguem en Amèrica, doncs... Sí, però quan estem a Amèrica, com molt bé has dit, n'hi ha molts, doncs fem-ho per la ciutat o per l'estat d'on estem parlant. Ho farem. Va, comencem pels comentaris. Comencem amb un anònim sobre el programa que veu fer vosaltres, perquè jo no vaig venir, al Barcelona Fantasy Film Fest. Diu, molt bon programa, és un goig veure-us interactuant amb el públic. Una dada que li agradarà més d'un. A Alberta van descobrir una reserva de petroli i ipso facto va aparèixer un moviment independentista. He obert una possibilitat sense voler. Igual que hi ha Oscars a la millor pel·lícula de parla no anglesa, podríeu fer una gala amb otorgament dels Foscars als assassinats que han passat pel programa. Millor maquillatge, efectes especials, fotografies o categories especials. És una idea proposta a explorar. Opció gala en públic. I, bueno, espero que no vulgui que convidem en Ted Bundy i clar, tot això, que vinguin allà. Sí. No, però el que sí que volem fer, i ho vam parlar tu i jo, això, de fer un rànquing dels millors... Un torneig. Un torneig del millor assassí del programa. Exacte. La idea seria que per Twitter o per alguna plataforma d'aquestes ficarem un contra un altre i la gent ha de votar qui li agrada més i així es anar fent eliminatòries fins que quedi l'assassí preferit, per bé o per mal, dels nostres oients. I ja tenim... Això ja fa molt temps que dèiem de fer-ho. El quadre i ja el tenim. Ja tenim fer. el disseny del quadre. Ara falta ficar-ho en pràctica. I quan ho fem? Doncs escolta'm. Potser ho fem a l'estiu. Home, tanta art, no, fem-ho per Nadal, no? No, però això ha de ser llarg, no, això? Bueno, no cal que sigui molt llarg, Pot ser una setmana, no sé, tampoc cal que sigui tan llarg. A veure si us agrada la idea. Si no, doncs no ho fem, però bueno. Ui, segur que els agrada. Aquesta gent que ens escolta els agrada tot. Segur. I tant. Va, seguim. Tramuntània, sobre el mateix programa, el del Barcelona Fantasy Film Fest. Diu, collons, ho diu ella, l'altre dia vaig escoltar la Clara Tiscar parlant d'aquest paio, i no és un cas recent. Llavors, qui ha copiat aquí? Què està passant? Jo no crec que ningú hagi copiat a ningú, però nosaltres... A vegades són casualitats, nosaltres aquest programa ja el teníem, perquè nosaltres ens van dir no fa un any, però sí que fa mig any, que si podíem anar al festival, els vam dir que sí, vam dir, hòstia, anem a buscar un programa que estigui relacionat, com a mínim, amb el cine o amb algun director de cine. I ja estava guardat, per tant, estava allà en el llistat des de fa ja mig any mínim. Per tant, nosaltres no hem copiat a la Clara Tiscar i dubto que la Clara Tiscar ens hagi copiat a nosaltres. No, perquè no crec que la Clara Tiscar tingui accés al nostre Drive. No ho crec. No crec que tingui accés al Google Drive, no ho crec. No, que si el vol, el seu poder sí. li donarem. I tant. Sí. Va, seguim. José María Luengo, sobre el programa dedicat al Che. Diu, programa fantàstic, com sempre, formeu un gran equip. Crims és un programa, però vosaltres sou els originals i únics. Teniu el meu vot a iVox, sens dubte. Que nosaltres, com que no fotocopiem passaports, no ens contracta TV3. Diu, és més, diu, m'agrada molt aquesta nova proposta per a conèixer nous grups. Aquest primer val molt la pena, el que vam ficar en el programa del Che, aneu-lo a buscar, que era un així de punk i tal. Tot i que pot ser, surt un de reggaeton i m'he de menjar les meves paraules. O pitjor, un semblant a les oques. Aviam, ja si tenen problemes, Jo no ho he dit, Sí, però... Les oques... poca broma amb les oques. Pues eso. En David Guillem puntualitza que hi ha una cançó sobre el Che d'Ismael Serrano. Sí, és cert, i hi ha moltes més, però clar, no les podia anomenar totes.
i vaig fer el llistat i vaig anar llegint algunes, i aquesta, doncs sí, me la vaig deixar. Seguim, en Bledo diu: hola, a Esplugues del Llobregat hi havia els estudis Balcázar, coneguts popularment com Esplugues City, on als anys 60 es van filmar 50 westerns. La setmana passada parlàvem de pel·lícules de l'Oest, no sé si ho recordes, i afegeix: Sí, tant. una tia meva, que ja no és viva, Montserrat Porta, havia sortit d'extra. Com ha dit? Montserrat Porta. Què ens ha d'explicar? No sé, potser és família ets família d'en Carles? No, perquè és d'Esplugues, en Carles aquest és de Lleida, no? Bueno, escolta'm, però hi ha gent que fa mudances, i se'n van a altres pobles. Doncs digue'm si ets família d'en Carles, el dels passaports, que fotocopia passaports. Diu, algunes vegades amb petits diàlegs, a unes quantes pel·lícules. Un record per ella, gràcies. Doncs a Catalunya també es van gravar westerns, perquè ho sapigueu. Si es feien allà a Andalusia, no? Andalusia, tu deies que a Benidorm també s'havia gravat algun. Bueno, a prop, sí, em sona, pues a Catalunya també. I jo suposo que els Monegros també s'haurien gravat westerns, no? Perquè si passes per allà, allò sembla un bon western, allò, Sí, no cal ficar-hi tampoc massa decorat, perquè hi ha el porta. No hi ha res. Va, la Cristina Roda diu: justament estic anant a un concert acústic dels Supergatos, que és el grup que vam ficar la setmana passada, i diu, el dia 2 de novembre... Això és casualitat, Això també és casualitat, i no estava apamat, Diu, el dia 2 de novembre toquen a l'Estartit. Doncs, no sé, si podem anar-hi, anirem. Nosaltres no ens queda gaire lluny, amb l'Estartit, ens queda aquí a prop. Bueno, ja veurem, potser. S'ha de fer tota la volta a la bahia, però... Que si diguéssim un barco seria més, si és recte, potser tiraríem menys. Un pont. Ai, si podem fer un pont, Si algun dia aconsegueixo parlar amb l'alcalde... Quin? El de l'Estartit? Bueno, no, l'Estartit no, perquè l'Estartit no és un poble. Com que no? És una MD, és un poble... Bueno, ja, però... No diguis que l'Estartit no és un poble, perquè tenim gent de l'Estartit que ens escolta, i com diguis que l'Estartit és Torroella, ens assassinen. Venen aquí... Jo això no ho he dit. Vale. Has dit que no era un poble, per tant, què és? Un barri? És una bonica vila. Vale. No sé, ja t'apavilaràs tu amb la gent de l'Estartit que ens escolta. No, home, no. Visca l'Estartit independent. Vale. Doncs, sí, a més, sí, l'Estartit independent, sí, són d'això. Que ens fiquin un pont per anar cap allà. Però primer has de passar per sobre de l'escala, Bueno, és igual, però des de Roses sempre passem per sobre de l'escala, no passa res. També. Vale, sí. No sé si algú ens escolta des de l'escala. Deixem-ho estar aquí. Que algú ens digui si ens escolta des de l'escala. Pau i amor. Que no ho sabem. Va, seguim. Rubén Rodríguez diu: molt bones companys de referents australians, perquè la setmana passada el senyor, bueno, no era australià, però vivia a Austràlia i va fer les seves coses a Austràlia. Crec que és de justícia incloure a la millor banda de rock, que són els In Excess. Això ho dius tu. No els conec pas, aquests. Sí, bueno, és un grupillo així dels 80, suposo 90. Que a ningú li sorprèn, tampoc. No. Diu, també, com no, els Midnight Oil. A mi aquests m'agraden més. Un altre grup així... Tampoc els conec. Un altre grup australià d'aquests. Bueno, bé, estan bé. En Jordi R. diu: recordeu que el cine australià té la saga Mad Max. Aquesta sí que els cotxes aquells... Sí, però Mel Gibson i tal, que passa en un desert, tot molt polsegós i... Pensava que era una sèrie. Surt la Tina Turner i ara hi ha unes noves, han fet unes noves. No? No era una sèrie, això? No, eren 3 pel·lícules que n'han fet, sembla, 2 més. D'uns que anaven en cotxe, que faltava gasolina i falta aigua, per un desert i post-apocalíptic i aquestes coses. Bueno. També diu els actors Hugo Weaving i Heath Ledger i Errol Flynn. Bueno, doncs això. Estupendo, aquestes dades. Que a Austràlia hi ha molts famosos, sí, perquè Austràlia és molt gran, no és un... Aviam, és que clar, tampoc ni és l'objectiu del programa ni tenim temps per dir tots els i segurament vosaltres coneixeu algun famós de Merced que nosaltres no hem dit. No, però és que per això deixem també algunes coses perquè els nostres oients ens puguin deixar comentaris i ampliar la informació, ja ho fem per això. Clar, perquè vosaltres segurament sabeu més que nosaltres. Nosaltres ho expliquem perquè tenim el programa i tal, però clar, segurament vosaltres sabeu més coses, per tant, els comentaris és perquè complementeu i els llegim perquè al programa següent tothom sàpiga el que nosaltres no hem dit. Aquesta és la gràcia dels comentaris. Ja ho hem dit sempre, això. Això és la gràcia dels comentaris. És un programa coworking, el nostre. Participatiu. Sí. Vale, seguim. L'Àngels Artero diu: jo vaig veure Viernes 13 en 3D. No sé quin número era i em va traumar. Doncs el Viernes 13 que vam fer en 3D és la tercera, que és la primera on el Jason apareix amb la mítica màscara de hockey, que li roba un campista i se la posa, i a partir d'allà va sempre amb la màscara aquella de hockey. O sigui, allò que vam dir, recordes que vam dir que al principi... Sí, me'n recordo. A partir de la 3 ja porta la màscara i és això, aquesta pel·li, que també la van fer en 3D,
És de l'any 85, em sembla, o alguna així, i era una època on començaven a fer moltes pel·lis amb 3D bastant xungo, diguem. Bueno, com el 3D d'ara. Que va durar res, la moda. Sí, t'havies de ficar les fulles aquelles de cartró amb un plàstic de cada color, i no. També van fer un tiburó en 3D i tal. Bueno. Que no n'hi ha per tant, tampoc. No. Que a mi no em pren. S'ha de dir que la meva tele té 3D, i va amb unes ulleres, però res, no. En sèrio? Però esclar, si tens la tele 3D i les ulleres però no hi ha pel·lícules en 3D... Sí, que hi ha pel·lícules en 3D. Avatar. No sé. Sí, però les tens tu al Netflix, diguem-ne, en 3D? No, però les pots, diguem, la tele mateix pot convertir qualsevol pel·lícula en 3D. Ah, que la tele pot... Ah, sí, en sèrio? Sí, però és molt xungo, és molt cutrillo, O sigui, que ja està... O sigui, ho mires algun dia perquè fa gràcia, però... I si la pel·li és 3D i la meva en 3D... Ara miraré si la meva en té, també, perquè la meva és una tele molt nova, suposo que deu tenir-ho, també. No sé, la meva tenia, com a més, i em sembla, venien unes ulleres però ulleres, que es pot anar pel carrer i tot amb aquelles ulleres, Ah, no, però la meva no venia amb ulleres, per tant no la deu tenir, perquè suposo que si ho tingués vindria amb les ulleres, no? És la gràcia, sí. Però bueno, no val la pena. O sigui, jo la vaig comprar no pel 3D, perquè ja el tenia, vale, però no, sembla que ho he fet servir 2 vegades. Per tant, no feu. Vale, seguim. Ariana del Rey diu, al loro, en Sergi matant a la Maciel. Sou uns cracs. Bueno, sí. És que ja me perdo amb totes aquestes senyores. Sí. Em perdo, ja no sé quines estan vives i quines no. La Maciel està viva, diguem. Però jo, aviam, tinc una imatge de la Maciel... o sigui, tinc una imatge d'haver-la vist i la imatge és bastant incompatible amb la vida, o almenys amb una vida llarga, no? Jo l'he vista com molt... o sigui, recordo una imatge seva de fa temps d'haver-la vist a la tele i dic que aquesta senyora no aguantarà massa. Per tant, suposo que per això em l'atraïa el subconscient. A veure, diuen que aquesta senyora té problemes amb el consum d'alcohol. Clar, i aquests problemes se li reflecteixen a la cara. No sé, jo ara estic mirant fotos seves i, bueno, a veure, no, tampoc. Té 77 anys, s'ha de dir. No, i a més, clar, tu la recordes, diguem-ne... Jo no la recordo de res. Bueno, no l'he vist mai. No, però tothom ha vist... Home, tothom ha vist les imatges d'ella fent aquell baile. Forma de tulipan, no? Sí. Tu la veus així, si la veus avui en dia i dius, algú ha passat aquí, no? Bueno, clar, han passat 5 o 60 anys. Clar, sí. A part d'això, sí. Sí. Va, seguim. L'Aitor Matías diu, jo, com en Sergi, no he vist cap western, però li recomanaria començar amb la pel·lícula de culte A qui llega Condemor, que és una pel·lícula d'un... Aquesta és la que tu sempre recomanes, no? Jo recomano la 2. Aquesta és la 1, que és un western de Chiquito la Calzada, on surt... Tu miraves OT1, no? Has mirat OT1? Sí. Sortia un participant d'OT1. Què dius? Quin? Juan Camus? Ojalà... No, Juan Camus era del 2, no? No. No, Juan Camus, és veritat, aquell que deia que tenia empreses i era tot mentida. Sí. Que era el primer criptobro. Ai, sí. Entre Juan Camus i Manu Tenorio va quedar molt xungo, això. És que Déu-n'hi-do. Bueno, hi ha en Bustamante aquell que, bueno, no és igual. Sí. No, Naim Thomas. Sí, aquest. Perquè era així mig actor, de petit. Era mig actor, sí. Tenia com 15-16 anys, I fa de, surt allà. Però també es diu que hi ha un famós assassí australià, que per cert no hem fet, que es diu Ivan Milat, que el buscarem i potser el fem més endavant. Home, l'haurem de fer, no? Sí. Però jo la pel·lícula que recomano d'això de Chiquito la Calzada i de Condemor no és la primera, sinó que és, per cert, la pel·lícula que he vist avui, perquè mentre estaves en els comentaris me l'he ficat de fondo, que és Bràcula Condemor 2. Però, aviam, això ho has de dir cada 20 programes? Sí, ho he de recordar perquè és una gran pel·lícula. És una gran pel·lícula. I mai sé si ho dius en broma. No, ho dic molt en sèrio, i m'agrada molt aquesta pel·lícula. Una pel·lícula que, a més, recupera a una actriu, diguem, de l'època del Destape, una noia que, diguem, que no va acabar gaire bé, com és Nadiuska, és una actriu que en aquella època era molt famosa, i aquesta noia, diguem, va tenir diferents problemes per coses complicades de la vida i per coses complicades de la societat, i això aquesta pel·lícula va ser dels seus últims papers després de molts anys de treballar, això de la Nadiuska, també surt el gran Habibi, un senyor que així tartamut, és un actor molt conegut, fent de Dràcula, fent de vampiro, i Chiquito la Calzada fent-se passar pel Conde Dràcula. Una pel·lícula que a mi em fa molt de riure. I la miro i encara algun dia l'hauré de mirar, de tant de parlar. A mi em fa molt de riure, jo ho sento. És el que hi ha. S'ha de dir que té una nota bastant lamentable, té un 2,8 a Film Affinity. Cap sorpresa, no tenia proves ni tampoc dubtes. Ja. Però l'altra la de Condemor 1 té 2,6. O sigui, per tant, no crec que les vegi, no us enganyaré. La 1 no val la pena, la 2 sí, la 2 és molt bona.
Seguim, va, la Mar Montserrat Obrador. Diu, Xavi, t'imagino a la tribu urbana dels nerds culturals. No teniu ben ubicat en Gorro, eh? No. Jo a l'Insti anava amb el sector dels artistes i ens feien un poc de bullying. Quins records? No hi tornaria ni boja. A on? A l'institut. A l'institut? Home, jo sembla que tampoc, quina mandra, no? Jo sí que hi tornaria a vegades. Sí. Poder a la universitat. A la universitat sí, perquè per l'institut, quina mandra, no? Bueno, sí, però... Bueno, no sé, la nostàlgia, em dic que està fent gran. Sí, però, no sé... Quina mandra, a l'institut, no sé. Depèn, clar, és que aviam, tu anaves a Badalona. Bueno, tu anaves al lloc aquell privat, eh? O sigui, clar... No és el mateix, no és el mateix. Que tocaves una paret i trucaven a la teva mare, eh? En Sergi avui ha tocat la paret, eh? Sí. No, jo no, perquè jo em portava bé, però... Però no vaig tenir mai cap problema. No. Bueno, és igual. Passem tema, potser escolta algú del teu institut, aquest on anaves. Bueno, institut no podrà dir que no vaig ser mai expulsat, ni vaig tenir... Sí, no vaig tenir mai cap problema, ni vaig ser mai expulsat, jo era un bon Jan. Vale. Seguim, Congolea diu, bones, crec que va ser en Xavi que va recomanar escoltar Juego de Asesinos. Sí, vaig ser jo. He escoltat el primer capítol i crec que ja en tenc prou, que no li ha agradat. Sou els millors vosaltres, sobretot amb l'humor negre d'en Sergi. Jo tinc humor negre? Això diu. Però si sóc el més sèrio. Sí. També diu, ja s'ha ficat el dia amb els nostres programes, diu, records de Mallorca, Felatix i Manacor. No sé si he dit... Felatix, que és un insult? No, és una ciutat, no sé si l'he dit bé, però Mallorca i Manacor ho he dit bé. Felatix, no sé com es diu. Home... No sé. Felatrix... No sé. O això o un personatge de Juego de Tronos, potser, no ho sé. Felatrix. És una ciutat de Mallorca. Felànix. No, és que no escriu malament. Felànix. Perquè Felatrix deu ser amiga de la Dominatrix. I deuen estar... Felànix. És una ciutat de Mallorca. Sí, ja està. Escolta, busquem a la Wikipedia. Ja ho he buscat. És una ciutat de... Ah, calla, sí, jo hi he estat aquí penso. Jo, és veritat, sí. Potser també, però no me'n recordo. Bueno, la cosa és... Sí, Felanich. Bueno, la cosa és, Juego d'Assassinos a mi m'agrada molt. Són dos noies que viuen als Estats Units, però són d'origen mexicà, i fan el programa en Spanglish. O sigui, van parlant en castellà i de cop i volta comencen a parlar en anglès, però en anglès així xusquero, eh? O sigui, intercalen paraules en anglès... És el que ve a ser el mexicà mig. Sí, però a mi em fa molt de riure, aquelles noies. No sé, està bé. A mi em fan riure uns altres mexicans, també, que escolto, que són com nosaltres, però en mexicà. Ah, sí? Aquest no estic ubicats, aquest. Sí, es diu Leyendas Legendàries. Vaya racistada, també. Per què? Home, a mi m'agrada... És que parlen així, o jo què sé, si ells ens imiten també ens imiten. A mi el que m'agrada molt és el criminalista nocturno. A mi em posa molt nerviós. És que és molt lent tot, l'has d'escoltar per dos. Va molt lent, sí, però és molt interessant, eh? El tio es documenta molt i està molt ben fet, eh? Sí, però és lent. Sí, el programa pot durar 10 minuts i durar una hora i quart. Vull dir, espavila, saps? O sigui, fot-li gasolina. Però aviam, no diré això. Bueno, seguim. Bueno, seguim. I l'Aida Fuster diu, sobre el programa de mecenes sobre en Cari Steiner, diu s'esmenta aquest assassí a la novel·la de la Laia Vilaseca, Quan la neu es fon. L'elecció hi està relacionada o és casualitat? Casualitat. Tot és casualitat en aquest programa. Sempre. Si nosaltres no tenim una xarxa de criminalistes i d'artistes i de podcasters amb els quals tinguem un WhatsApp i quedem del que parlar. És casualitat, creieu-me. Bueno, sí. Bueno, almenys jo no hi soc, perquè tu sí que estàs en alguns grups. I no m'hi fiques, eh? O no m'hi fiqueu, no ho sé. Però no em consta. Tot i que la Laia Vilaseca la coneixem, hem coincidit. Jo en un podcast que hem fet a Menjacint i tal, en el Seva Negra, que va venir, una tia escriu superbé, recomanem els seus llibres, però no... O sigui, tot el que passi relacionat al programa és pura casualitat. Fins i tot, si nosaltres fem un programa i al cap d'una setmana no sé qui també el fa, és pura casualitat. Sí, sempre. Va, anem pels llibres i comencem amb el primer, que es diu Sé que mi primer nombre és Stephen. Aquest és un llibre que explica com l'agressor de menors condemnat, en Kenneth Eugene Parnell, va segrestar Stephen Steiner, criant-lo com si fos el seu propi fill durant 7 anys, fins que aquest va acabar fugint. Un altre llibre sobre el mateix cas és De víctima a héroe, la història no contada, de Steven Steiner. I aquí, bàsicament, és la mateixa història, la història de l'Steven, però explicada, que ell explica a la seva millor amiga de la infància, la Sharon Carn, que bàsicament el que fa és revelar les tècniques
que utilitzen els segrestadors per atraure els nens cap als seus cotxes, la confusió que generen a part de les víctimes a la família, als amics i sobretot a la comunitat quan es du a terme un segrest i sobretot un segrest tan mediàtic com va ser aquest. Si passem al terreny audiovisual, aquí tenim una minissèrie que està basada en el llibre, que del mateix nom, es diu Sé que mi primer nombre es Steven, i aquesta té 2 capítols, es va estrenar l'any 1989 i explica doncs, bàsicament el mateix, com un nen de 7 anys és segrestat uns dies abans de Nadal i com la creença que es té que el segrestador en realitat no diguem que és el pare, però sí que té la custòdia del nen i ell va ficant excuses i va dient que és una família, que s'han mudat i com aquest nen romandrà segrestat durant 7 anys i que a partir per aquest segrest patirà diferents abusos i passarà per diferents calamitats. Sobre el cas també hi ha una sèrie documental que teniu a Disney+, que és dintre de la sèrie Cautivando la Audiencia, un capítol estrenat l'any 2022 que es diu Una història de terror, doncs segueix la vida de l'Steven Steiner i també de la seva família i bàsicament ens submergeix en tota la història des que va passar el cas més o menys fins a l'actualitat, però ho fa explicant la història de 2 germans, un que era considerat bo i l'altre que era considerat dolent, perquè el germà de l'Steven, en Caril, ja hem explicat, mireu escolteu el programa, si voleu, per a mecenes, però veureu que porta una vida difusa i acaba cometent una sèrie de crims i al llarg de la història doncs es fa la diferenciació aquesta, un germà que queda com un heroi i l'altre que queda com un dolent, com un ésser terrorífic. I acabem, si us sembla, amb música, i avui, per no fer-ho ja més llarg, doncs passarem directament a la cançó amb la que volem acabar el programa. I aquesta vegada ho farem de nou amb un oient que ens ha enviat una de les seves cançons. I aquí vull puntualitzar perquè més que un oient, jo crec que ja podem considerar-lo un amic del programa, perquè ell és en Dani Ventura. Dani va néixer l'any 1979 a Barcelona, però va créixer al Prat de Llobregat, on diguem que va formar les seves 2 primeres bandes. Una que es deia Carrusel, que feien pop-rock, i una altra que es deia Monday, que feien rock. I, per cert, els Monday, que ho deixarem a la descripció, tenen una sèrie de vídeos que estan al canal de YouTube i s'ha de dir que, hòstia, sonen força bé, foteu-los una ullada perquè, a veure, la gravació s'escolta com s'escolta, però la música que fan és bastant xula. En aquestes bandes, ell era el cantant i la guitarra acústica, però després de passar per diferents projectes, abandonar aquestes bandes, va tornar a formar part d'altres grups, una que per ell ens deixarà marcat que va ser de gran importància, com és La Marché Futil, que és una banda de versions en acústic, dels quals també teniu vídeos a la descripció a YouTube, i una altra que es deia The Uncertain, que eren coneguts com els antics Uncertain Blue, que era una mítica banda del Prat de Llobregat, que no tinc el plaer de conèixer. Si hi ha algun oient del Prat que coneixia aquest grup, o qualsevol d'aquests grups, que ens ho faci saber. Doncs bé, a l'any 2007 ens diu que la vida el va portar a mudar-se a Berlín, on li va tocar reinventar-se, i aprofitant la llarga experiència, a part de com a músic, també com amb el tema de la producció musical, va començar la seva carrera en solitari, i ella va publicar 2 singles, que són els singles, un d'ells és el que escoltarem avui, i els teniu a l'Spotify. El primer es diu Damn Good Coffee, i el segon és What If. Si aneu a Berlín el podeu, i esperem que algun dia ens convidi, el podeu trobar tocant en directe en format acústic en diferents bars de la ciutat, i ens diu que ja té perfilat un àlbum complet per l'any 2025 que espero que ens faci arribar i que puguem escoltar tranquil·lament. A més, compagina la música amb la presentació d'un podcast, que és el podcast diu 12, que recomano que escolteu, a més si us agrada el tema Eurovisió i aquestes històries, i també és escriptor, per tant, tenim una persona força polifacètica. I, atenció, perquè ha estat finalista del Premi Frederic Pujolà de l'any 2024 de Figueres. Per tant, doncs felicitats per aquest premi, per ser finalista d'aquest premi. I també diu que quan estiguin per aquí per Catalunya aprofitaran per venir-nos a veure Roses, per tant, esperem tornar-vos a veure per Roses i sereu benvinguts. Doncs avui això, acabarem el programa escoltant en Dani Ventura, la seva cançó What If, i això la podeu escoltar a part d'ara quan acabem el programa també en el seu Spotify. Ho recomano perquè les 2 cançons que hi ha a Spotify són molt xules
i teniu la descripció, teniu els enllaços a la descripció, i moltes gràcies per enviar-nos la teva cançó, i animem a molta més gent a fer-ho. Així no acabarem amb les bandes habituals, sinó que podem acabar el programa amb altres grups, diguem, diferents i més d'aquí. Molt bé, doncs amb aquesta cançó acabarem el programa d'avui. Recordin que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, YouTube, iVoox, Apple Podcast, on vostès vulguin, i recordin també que es poden fer mecenes del programa a través de la plataforma iVoox Premium, a través de la plataforma Patreon. I, ja ho saben, en agraïment per les seves aportacions econòmiques, tenen contingut exclusiu, entre ells el del programa spin-off del que hem fet avui sobre en Cary Stayner. Doncs bé, res més per avui. Adeu, Joan. Adeu, Sergi. Adeu, Xavi. Ens veiem. I adeu-siau a tots vostès, i recordin que els divendres, a partir de les 3 de la tarda, poden escoltar els nostres podcasts a les plataformes, a iVoox, a Spotify, a YouTube, a Apple Podcast. I recordin que els dissabtes de 8 a 9 del vespre a Ràdio Vilafant i els dimecres de 12 a 1 de la matinada a Ona Digital, i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials, és La nit més fosca. La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.